president Rajoy ha reclamat un compromís ferm perquè es complisca el pacte d'estat al que el president Sánchez es va comprometre fa uns dies. Bueno, jo el que espero és que complisquen amb el que el Congrés els ha mandatat. Això no és una qüestió de magnanimitat del Ministeri d'Hisenda. Això és un mandat que el Congrés dels Diputats li ha fet al govern. I el govern està subjecte al mandat del Congrés dels Diputats perquè és el Congrés dels Diputats qui vota en la investidura al president del govern. I el president del govern tenia un pacte d'investidura on, entre altres coses, es comprometien en els primers 8 mesos de legislatura a presentar el primer esborrany. I aquest pacte de legislatura va ser amb compromís, amb el nostre diputat Joan Baldoví. I els pactes estan per a complir-se. Nosaltres hem entès que entremig n'hi ha hagut una pandèmia. Això s'entén, perquè som gent comprensiva. Però este ja és el moment de complir amb els valencians i valencianes i amb la paraula donada.